Ja està disponible al nostre web el nou llibre de Visual i Plàstica per primer d'ESO, basat en la metodologia d'aprenentatge basat en projectes. Pots donar-hi un cop d'ull si accedeixes al nostre apartat de secundària i al cercador introdueixes la paraula plàstica. Aquest és el llibre i accedirem punxant sobre la coberta. Si encara no estàs registrat, punxa sobre Registra't i fes-ho com a professor. És important que omplis tots els camps que et demanem. És molt important que introdueixis el centre on imparteixes docència per poder-te donar accés al llibre digital. Si per contra ja estàs registrat, tan sols has d'iniciar sessió. Aquest és el llibre digital. El llibre està estructurat de la següent manera. Ens trobem amb 3 centres d'interès. Dins de cada un d'ells apareixen 2 contextos, basats en la realitat de l'alumnat per donar sentit als continguts. Cada context integra continguts dels diferents blocs curriculars: percepció i escolta, expressió, interpretació i creació, societat i cultura. Ara accedirem al context El meu reflex dins del centre d'interès Entre tu i jo. Coneixem el context i veiem els continguts curriculars que estudiarem. Per descobrir els coneixements previs que té l'alumnat, partim d'una sèrie de preguntes i utilitzem una obra d'art contemporani. L'alumnat pot conèixer a través dels recursos digitals l'obra i el seu autor. A continuació, es desenvolupen els continguts dels diferents blocs curriculars d'una manera contextualitzada, sempre construint coneixement nou a partir d'un previ i segons les competències bàsiques de l'àmbit artístic. Els continguts estan estructurats d'una manera clara i concisa i de manera transversal, relacionant-los amb altres àmbits de coneixement. En aquest cas, es relaciona la textura amb l'àmbit científico-tècnic. Els nombrosos recursos digitals que trobem en el llibre de Visual i Plàstica poden ser enllaços, vídeos, clips, El llapis de grafit. El llapis de grafit té una mina de... GIFs, i imatges. Totes les imatges reproduïdes en el llibre són ampliables clicant sobre elles. A l'apartat Passem a l'acció ens trobem amb un projecte final per fer en grup. Amb aquest projecte integrem els continguts, els procediments i les competències que hem treballat al llarg del context. Finalment, tenim un resum visual amb els continguts més importants que l'alumne ha estudiat en el context. El llibre també ofereix 3 projectes globals per avaluar els continguts i les competències que hem treballat durant el trimestre. A l'apartat annex trobarem el mapamundi d'artistes, tècniques artístiques i ajuda interactiva i museus. Si hi accedim i fem clic sobre l'enllaç, accedirem al mapamundi on podrem localitzar tots els artistes que hem estudiat al llarg del llibre. A l'apartat de tècniques artístiques podem accedir a cada un dels vídeos per ampliar la informació. Les ceres.
A l'apartat d'ajuda interactiva trobarem clips interactius on poder conèixer els diferents passos per realitzar traçats i construccions geomètriques. Finalment, a l'apartat de museus trobarem el llistat dels principals museus nacionals i internacionals. Podem accedir-hi fent clic sobre l'enllaç. Si t'ha resultat interessant el nou llibre de Visual i Plàstica per primer d'ESO, no dubtis a entrar al nostre web i sol·licitar una llicència digital. També pots trobar els nostres llibres de dibuix tècnic per batxillerat. Pots accedir-hi fent clic a l'apartat de batxillerat del nostre web. Si tens qualsevol dubte, contacta amb el delegat comercial de la teva zona.